Un moment, una coseta, vale? Una coseta veurem després. Ja em disculpareu perquè sempre diuen, allà a la família que tenim a Àguila sempre diuen que los mulas somos muy llorones. O sigui, que igual a mig discurs m'atinc que... No, home, no. Tenemos servilletas. A veure, com ja sabéis muchos de vosotros, la Eva ya pues està visquent aquí des de fa unes quantes setmanes i, bueno, dir-vos això oficialment i sobretot també dir-vos que... que no puedo. Trata de arrancarlo, trata de arrancarlo. No, que durant aquest temps pues, tenim aquí pràcticament a totes les persones pues, que durant aquests moments que ho hem passat malament ens han ajudat. Per sort ens vam trobar, ens vam ajudar també l'un a l'altre. I volia agrair pues, a tots els amics de la Eva que m'han tractat com si fos... Bravo, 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 bravo. Vas a contar. A la família de la Eva que m'ha tractat Un hermano. a les meves filles, al Pau, i sobretot, a la meva mare. Molt bé, molt bé. ¡Viva la madre que te parió! ¡Viva! I el Salvador que ha aguantat a la meva mare. I no crec que em deixi ningú. Bueno, ara ja l'he dit, ara ja... Ya te has quedado tranquilo. Els meus tiets, a les meves tietes, els meus cosins, a les meves cosines... Ese. Vamos, tothom. Cadascú ha tingut el seu moment. Al principi els meus amics d'aquí, que tinc a 4, em van ajudar molt. Ya se acabó, ya no hay más. Ya no hay. El meu amic Albert i l'Helena, que sempre han estat a 50 quilòmetres, però estaven. I a la Eli, que també em va ajudar molt. És que tots heu tingut el vostre momentet. I gràcies a això, doncs, bueno, esperem que d'aquí uns anys puguem seguir ja. Vinga, sí que sí! Bueno, escolta, ja. Bé, sí que estava bé ja. Y de Juan y en todos tus dispositivos móviles. Chin, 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 clean, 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 clean. Eva, clean, clean. Eva. La mare de la que no té cosa de cava. Pero cómo habla mi primo. El mío.